Cornellà del Terri ha aprovat les noves ordenances fiscals per l'exercici 2025, congelant la majoria de tributs. Només s'ha modificat l'ordenança reguladora de la prestació del servei de distribució i subministrament d'aigua potable del municipi, que, de fet, ha entrat en vigor a partir de l'1 d'octubre. Amb la nova normativa s'han posat al dia els preus i augmenten lleugerament les quotes fixes domèstiques i també s'ajusten els preus en funció del consum d'aigua. Vist doncs, la necessitat que hi ha molta aigua del municipi que es compra no? a través doncs, de Banyoles i a més estem ja fent el que és l'ampliació d'aquests dipòsits de captació per tal doncs, de garantir el subministrament no? i garantir aquesta difusió de l'aigua a partir sobretot en temporades de més sequia, el que fem doncs, és això, aquest petit augment que es veu afectat en el rebut ja a partir d'ara dels contribuents, que hi ha aquest augment insignificant que veuran per als veïns. Sí que és veritat que llavors el que és les quotes de consum, sí que tant domèstic com industrial, qui més gasti, evidentment, qui més consum tingui, més haurà de pagar. Pel que fa a la taxa d'escombraries, que s'ha incrementat a diferents municipis de la comarca, a Cornellà del Terri han optat per mantenir els mateixos preus a l'espera de fer una modificació més profunda de cares a l'exercici 2026. I és que el consistori està treballant en una taxa justa que bonificarà aquelles llars que més reciclin. Des de Cornellà hem decidit congelar-la, però l'hem congelat perquè encara és a l'exercici 2026, al llarg d'aquest 2025 treballarem per crear una proposta que és una taxa per generació, que és una taxa justa. És a dir, qui recicli millor tindrà beneficis fiscals. Això també entenem que nosaltres com a administració hem d'apostar no? cap a aquest moment de qui faci millor la feina i per això precisament el que és el porta a porta no? o el que és la recollida a través doncs, de les àrees tancades va servir precisament doncs, per fer i per posar aquest granet de sorra de com a ajuntament, no? com a administració pública, doncs, podem millorar i contribuir més en el medi natural. I això també va molt lligat amb el tema doncs, tributari. No? I per tant, volem crear aquesta proposta d'una taxa justa que entraria en vigor, si tot va bé, de cares al 2026, en el qual que qui recicli més, qui recicli millor, doncs, tindrà aquests beneficis fiscals. Les noves ordenances fiscals per 2025 també preveuen un lleuger increment en algunes taxes administratives. El consistori va aprovar les ordenances fiscals en l'últim ple municipal.